benvingudes i benvinguts a aquesta segona jornada bibliòfila, que difícil que és aquesta paraula, que s'emmarca dintre dels actes de la celebració de Sant Jeroni. Ahir va ser Sant Jeroni i nosaltres, com no, hem de celebrar la seva festivitat. El Jaume em va demanar que avui presentés una mica aquest acte i jo pensava, a veure, què puc dir referent a biblioteques, a llibres, i casualment vaig llegir una notícia que em va sobtar molt, no? És una notícia que no sé si heu sentit a parlar d'aquest terme, l'he de llegir perquè si no se me'n va al cap, speed watching. Heu sentit a parlar de l'speed watching, que significa veure les coses ràpids. Doncs ara es veu que s'ha posat de moda l'speech watching, que vol dir que la gent, sobretot la joventut, veu els vídeos, les pel·lícules, al doble de velocitat per no perdre temps. Perquè tenim aquesta pressa amb tot, amb veure-ho tot, no? amb tot fer moltes coses. Llavors, posen una pel·lícula i aquestes plataformes com Netflix, HBO, això, ja et permeten seleccionar a quina velocitat vols veure la pel·lícula, el documental o el que sigui, i tu veus el doble de la velocitat. I jo pensava, no ho entenc. No tens temps. No ho entenc. És que no, la veritat és que no sé ni què dir, no? Perquè no, jo pensava, doncs, quina sort que jo llegeixo llibres i que no existeix la possibilitat aquesta de... Sí, evidentment, hi ha la possibilitat d'algú que llegeix molt ràpid, però no hi ha aquesta velocitat d'apretar el botó i anar molt, molt més de pressa, no? Llavors pensava, doncs que bé, no? Que en el món en el que ens movem, jo em dedico a la literatura infantil i juvenil, doncs no podem fer això, no? Els nanos que llegeixen els meus llibres i llibres de tants altres autors i autores, doncs llegeixen el llibre, no? El ritme que toca llegir-ho, no? I crec que tenim la sort, no? Tot el que té relació amb el llibre, de no tenir aquest botó per anar al doble de velocitat. Jeroni va tenir una relació molt estreta amb els llibres, que encàrrec del papa Damas va traduir al llatí dels llibres originals, dels textos originals, la Bíblia. I per això se'l considera el patró dels traductors. I també perquè aquest lloc on ens trobem, el monestir de Sant Jeroni de la Murtra, és un monestir de llibres. I els que vivim la Murtra, i quan parlo de viure la Murtra no parlo de viure-hi físicament, sinó de respirar l'ambient que hi ha en aquest lloc, doncs sabem que la biblioteca és un dels llocs més importants que hi ha aquí. Tenim una biblioteca magnífica que quan acabi el nostre ponent la podrem recórrer als que no l'heu vist encara. I llavors sempre està present aquest ambient de llibres, no?, en el nostre monestir. I doncs per parlar-nos precisament d'això, de llibres, tenim a Lluís Agustí. Benvingut, Lluís. Moltes gràcies. El Lluís és diplomat en biblioteconomia i documentació, llicenciat en filologia romànica portuguesa i doctor en informació i documentació, professor de la Facultat d'Informació i Mitjans Audiovisuals de la Universitat de Barcelona, de recursos i sèries de referència i desenvolupament de col·leccions. És també director de l'Escola de Llibreria de la Universitat de Barcelona. Ha estat director de biblioteques a Barcelona, Lisboa, París, Brussel·les i Nova York. Ha impartit docència a la Universitat Nova de Lisboa. Editor i traductor literari, ha estat col·laborador de cultura del diari Avui i locutor de ràdio a París en programes culturals. Moltíssimes gràcies i benvinguts, benvingudes a tothom. Jo no sé si mossèn Jaume hi estaràs d'acord, però també ara que som aquí a la sala
Miquel Riera, potser seria un bon moment per tenir una petita, un petit record amb ell. De fet, jo, si sóc aquí, sóc gràcies amb ell, perquè en Miquel en cert moment va entrar en contacte amb la nostra facultat, amb la facultat Olim, aquella de biblioteconomia i documentació. Biblioteconomia és un nom difícil de dir. Els nanos diuen bibliotecamania i altres coses pitjors. Però bé, en Miquel Riera ens va convidar fa molts anys, en aquí no recordo quants, de tot fa com abans de la guerra, abans de la pandèmia, i en aquell moment en Miquel doncs estava amb la idea de catalogar i de posar a disposició del públic, de, no només del monestir, sinó de tot Badalona i de tot Catalunya, aquesta col·lecció. En Miquel tots els coneixíeu, jo el vaig conèixer ja de gran, amb aquella rara i sort que de vegades entre els homes adults o els homes o les dones trobes amb persones que sembla que quan passa el temps i ens fem grans sembla que és més difícil trobar l'amistat o el reconeixement i la bona relació amb persones. I aquell va ser un dels petits, de les petites sorts, jo diria, dels últims anys, de les grans sorts que vaig tenir, que va ser conèixer en Miquel i que em sembla, quan van ensenyar que havien posat la fotografia al costat de la sala de son pare, que també havia passat uns 17 anys en aquí, doncs, treballant-hi, penso que, no sé si mossèn Jaume volia fer un minut de silenci en record d'ell, ens aixequem tots i fem, no sé si mossèn vols dir algunes paraules o introduir silenci, silenci. És curiós perquè, moltes gràcies Jaume, mossèn, jo estava pensant que les representacions de Sant Jeroni, Sant Jeroni està mil i una vegades pintat en el monestir de Montserrat, en tenim una de molt bonica de Caravaggio de representació, i és el patró dels traductors, i de fet, si un llegeix el llibre blanc dels traductors a Catalunya, és ben bé el seu representant, perquè és una persona que està sempre amb el torsno treballant, prim, molt prim, amb un lleó i amb una calavera i allà amb el pas del temps, etc, i treballant, no? I en el fons és la figura també del traductor. El traductor és una persona que està a casa en pijama, no amb un lleó, amb un gat, i sempre està com mig despullat perquè està treballant a casa i està treballant sol. I com que aquí fa tanta calor, jo també faré com Sant Jeroni, no em trauré la camisa, però em trauré la jaqueta si no us fa res, perquè si no m'agafarà una lipotímia aquí que em quedaré fregit. Doncs jo crec que en Miquel hagués estat content que ens haguéssim trobat avui aquí per parlar d'una cosa que a ell li era d'interès, que eren els llibres. Quan conversàvem de vegades amb qüestions de biblioteconomia, de qüestions de tècniques, de com en Quim ens explicarà molt millor la biblioteca, però de com organitzar la biblioteca, etc. I era una persona que anava per feina i que entenia de les complexitats de les coses reduint-les a el que era important, el que era imprescindible. Aleshores, la idea d'aquesta conversa o d'aquests 50 minutets més o menys que durarà tot plegat, i si veig que algú s'acalora molt, reduirem el temps i anirem més ràpid, venia a dir que el llibre, pensem en l'artefacte, amb aquesta idea d'importància cultural pel que és la nostra edat, és a dir, la nostra edat del segle XX i XXI, com aquest llibre ha tingut formes diferents i el que és important no és tant un continent, sinó el contingut. El continent és important, ens agrada, nosaltres hem estat infants en aquest continent i és l'espai emocional que fa que els llibres ens semblin una cosa gairebé de característiques, no és un producte qualsevol. De fet, ens passa com quan érem petits i veiem que la nostra àvia li queia un tros de pa a terra, l'agafava, bufava, feia el senyal de la creu i es menjava, no? El llibre ara també és un artefacte que té un valor que va més enllà del que podria ser aquest document. Quan algú de Barcelona, de Badalona, llença uns llibres, no els llença dins del contenidor, tot i que és paper, que es pot reciclar i no hi ha problema, hi ha milers de còpies d'aquell exemplar, sinó que els diposita al costat, perquè hi ha alguna cosa que té alguna cosa més, aquest llibre. Però potser la idea d'avui és que aquest llibre és més important allò que conté que no que el contenidor, encara que al final ja veureu com em desdiré.
La idea és que recorrerem molt ràpidament 50 segles, pràcticament, 5.000 anys d'escriptura. I ho farem a grans gambades i ho farem per passar d'una primera escriptura al que serien, al que serà el futur, fins i tot, dels nostres fills o nets. No? Salvador Espriu deia que el llibre, aquest producte, potser el més notable de tot, de l'enginy i de l'esperit humà. Umberto Eco deia que hi havia com tres invencions preindustrials, que eren la cullera, la roda i el llibre, que havien estat trobats en una època en què no s'havia fet un descobriment, diguem-ne, d'aquests de patent i d'indústria, però que són tan bons i tan ben definits i tan ben inventats que difícilment hi ha substitut. Quan comença això? Com moltes coses en l'àmbit humà, comença per una cosa molt poc èpica, per comptabilitzar bestiar, per comptabilitzar gra, per comptabilitzar allò que és el producte d'una sedentarització que apareix en les primeres ciutats d'aquest Orient fèrtil. Apareixen en llocs que veieu, per exemple, amb aquests senyals, amb aquesta lletra cuneïforme, amb uns punts que diuen quin nombre de bestiars o quin nombre d'ovelles o del que sigui. Aquestes són les primeres formes. Unes formes que després tindran una continuïtat amb una idea de l'escriptura com a pictogràfica, en la que es dibuixa una representació d'un animal, d'un accident geogràfic o de qualsevol cosa, i que a partir d'allà la persona identifica a partir d'aquella imatge una paraula. Però aquella paraula acaba convertint-se, i aquí és important, i ho veurem molts segles després en la invenció de la impremta, amb el seu senyal de tipus sonòric, fonètic. De fet, si veiem la lletra M i ens anem cap a el nostre alfabet que ve del fenici, que passa pel grec, l'etrusc, el llatí, aquella M que veiem és el símbol del mar, que són les onades, i que d'alguna manera representen aquell so i aquella imatge, i que han anat evolucionant amb una possibilitat molt ampla d'alfabets i d'alfabets, diguem-ne, del món occidental. Aquí, per exemple, en veiem algunes representacions. Aquesta és important. Com es fan les primeres representacions? Amb unes tauletes, i per això ve de la tauleta a la tablet, d'argila. Una superfície en un lloc en el qual abundava la terra que es podia treballar i que es podia marcar, i que aquella tauleta o bé s'assecava o bé es coïa. Si es cou, es conserva molts més anys. De fet, de les grans trobades d'aquestes tauletes, moltes d'elles estan fetes i conservades gràcies a l'atac i l'incendi d'un poble extern que ajuda a que aquelles tauletes es conservin. S'escrivien per les dues cares, i un llibre estava format, evidentment, per moltes tauletes. Un llibre tenia, imaginem-nos el Gilgamesh, tenia moltes tauletes. Com es conservaven? Doncs amb aquestes cistelles, quan eren petites, o bé amb superfícies més grans, com si fos aquí la biblioteca, ho trobaríem, unes cistelles. Aquest és el llibre de la Mercè Rodoreda, i aquesta tauleta, doncs, és l'altre document més gran. Aquest sistema dura força segles, i arriba un poble conegut per nosaltres, per tots, a Egipte, amb la trobada d'una planta a les maresmes del delta del Nil, amb el que és el papir, una planta que és triangular amb la seva tija, avui no gaire abundant, i que se'n fa una extracció d'unes làmines que, creuades, com veieu aquí, com veuen aquí amb la imatge, creuades les unes amb les altres, aconsegueixen fer una superfície. Una superfície que tenia unes dimensions realment breus, però que, lligades o enganxades, encolades amb una resta, amb unes altres làmines, acabaven aconseguint uns rotlles que veurem ara de certes dimensions, i en els quals s'escrivia només per un costat. Només una cara era utilitzable, l'altra no. Quin problema té aquesta superfície, aquest suport documental? És un suport documental molt feble, és molt fràgil, se'l pot agredir no només amb tot el que és la humitat, l'aigua és el pitjor que podem tenir pels llibres, més que el foc, sinó que també pels insectes i per altres elements.
Aquests fulls, aquestes plàgules, tenien fins a 15-17 centímetres i es podien anar enganxant les unes a les altres fins a arribar a llibres que tenien fins a 5 i 6 metres. Llibres és un terme que seria anacrònic, eh? No el podríem fer servir en aquests casos. En lloc de fer servir aquella peça que feia aquella forma cuneïforme, que excavava sobre una superfície que es podia amollar, en el cas de l'argila, en el cas del papir és necessari una tinta. Una tinta que ja comença a ser feta amb carbó, amb goma, i que aconsegueix fer una tinta que semblaria bastant a la que tenim ara mateix. Aquests rotlles, toms, volums, veurem que són noms i paraules que ja comencen a instaurar-se, a instal·lar-se, a definir algunes d'aquests formats, d'aquests protollibres, d'aquests antics formes d'escriptura. Avui, quan agafem un llibre qualsevol, veiem sempre que hi té una coberta, i té una portada, i tenir aquí sempre l'autor, el títol i un peu d'impremta, una sèrie d'elements que són sobretot fixacions, jo diria que gairebé de la impremta mecànica i fins i tot molt associades a les lleis reials i fins i tot al que podria ser les lleis eclesiàstiques, de definir qui és l'autor, el títol o on s'ha imprès o on s'ha publicat. Antigament, però, aquest títol podia quedar al final de tot, i de fet és el problema d'alguns de les obres antigues, que no tenen un títol original únic, sinó que sovint varien i no tenen aquesta formulació. Aquí tenim, per exemple, aquest papir ja grec, en el qual veiem aquesta escriptura. Una escriptura que és curiós perquè fins i tot a la primera escriptura fa una cosa que li diuen com d'arada de bou, que s'escriu d'esquerra a dreta, quan s'arriba a la dreta se segueix de dreta a esquerra, d'esquerra a dreta, i té una paraula grega que diu d'aquest format. Aquí ja veiem aquesta forma del papir enganxat amb un rotlle que pot ser força llarg i que ja veiem que no té la mateixa idea que és el nostre llibre. Aquesta és una representació, recordaran la famosa sèrie del Carl Sagan sobre la reproducció del que podia ser la Biblioteca d'Alexandria i com eren les prestatgeries. Si són rotlles, si estan enrotllats, no tenen la mateixa necessitat que la bili de la IKEA, sinó que ha de ser diferent, té una altra forma, i aquest era el format. Unes biblioteques en les quals, a més, podríem dir que no es llegia com llegim en l'actualitat, que tothom llegeix en silenci. Si tenen l'ocasió, i els hi recomano vivament de llegir les Confessions de Sant Agustí, apareix aquella escena magnífica, que és una de les primeres que representa la història de la humanitat, en què Sant Agustí, a Roma estant, se'n va cap a Milà a veure Sant Ambrosi, el bisbe de Milà, per demanar-li consell, i quan arriba, entra, es troba Sant Ambrosi llegint en veu baixa. I ell diu, què fa Sant Ambrosi llegint en veu baixa? I comença a pensar, o bé ho fa per no fatigar la veu, perquè com que és una persona que ja té moltes dedicacions, classes, etc., es reserva i s'economitza la veu, o bé fa una cosa que és llegir en veu baixa per no haver de donar explicacions a la gent que passi pel costat. Escolti, què li sembla aquest passatge? Imaginin-se ara si entréssim al metro de Barcelona i que tothom estigués llegint en veu alta, no? Seria com una mica estrany. Aquesta Biblioteca d'Alexandria és, en el que és la història de la humanitat o de la humanitat occidental, un referent clar. La Biblioteca d'Alexandria és aquella proposta cultural d'aquells regnes que surten de la dissolució de la gran aventura d'Alexandre Magne. Alexandre Magne havia estat alumne d'Aristòtil i és una persona que sap que posseir una biblioteca, posseir el coneixement, és d'una importància cabdal per poder tenir una força, una cultura, un prestigi, fins i tot. Sí. Hi ha una llegenda, que és aquella llegenda que és que quan els àrabs arriben a Alexandria es troben una biblioteca, hi ha una mica de caïment, i que diu aquell califa, que diu, si aquests llibres estan a favor del Corà, no tenen sentit, i si estan en contra, tampoc no tenen sentit.
cremar-los tots. És fals, és una visió absolutament. Sembla ser que les destruccions d'Alexandria són diverses, la primera de les quals és amb les guerres entre Cleòpatra i Marc Antoni i César, que un foc s'envaeix des del port. Com fan aquesta gent? Aquesta gent fa una cosa magnífica, que és que qualsevol vaixell que arribava, imagineu-vos, imaginin-se ara que arriba la Transmediterrània, i es revisa el vaixell i tots els llibres que es troben se'ls queden, en fan una còpia i els hi tornen a la còpia, es queda l'original. I van acumular així una gran biblioteca. I també pels membres, aquests primers patrocinats estudiosos que al museu, que era al costat de la biblioteca, estudiaven i feien les seves feines i les seves còpies. Un altre dels regnes que surten de la desintegració del regne de l'imperi d'Alexandre és aquest de Pèrgam. Pèrgam apareix com una altra biblioteca que comença a créixer i que reclama i exigeix papir d'Egipte, i els d'Alexandria, veient que allò va començant, diuen no, això s'ha acabat, i els hi tallen l'exportació de papir cap allà. I troben una alternativa, que és el Pèrgam, el pergamí. El pergamí, que és, evidentment, un altre suport de diferents constitucions, si el primer era vegetal, aquest és animal, però clar, també dificultat màxima. De vegades es comptabilitza. Aquesta Bíblia ha estat feta amb 120 moltons o no sé quantes vedelles, etc. És molt difícil. Té altres virtuts, en parlarem. Aquesta és la biblioteca de Pèrgam, d'acord? Quan arriben també amb una expedició també els volen destruir la biblioteca. Sempre hi ha una voluntat de destruir la cultura de l'altre, la biblioteca de l'altre. Per què? Perquè en el fons és com qualsevol moviment revolucionari, la destrucció del document sembla que porta l'alliberament o l'eliminació o l'oblit o la... això. Aquests són els pergamins amb una novetat davant del que podria ser el papir, que és que el pergamí es pot escriure pels dos costats i no només això, sinó que es pot rascar per poder ser reaprofitat. De fet, aquí tenen alguns llibres que formen part de la biblioteca del monestir de Sant Jeroni i que estan inclosos en el patrimoni bibliogràfic català, és a dir, es poden consultar des dels catàlegs pertinents. Molt sovint, en les cobertes aquestes de pergamí, s'hi troben palimpsest, que és el nom tècnic que té en aquest pergamí raspat, que de vegades el text que hi ha per sota és molt més important que no pas allò que s'ha escrit després. Aquí se'n veu una còpia una mica destacada. També té una qüestió interessant que en parlarem ara d'això. A Roma segueixen amb el papir. De fet, el papir és el gran instrument de cultura. Aquests són uns papers carbonitzats a la Vila dels Papirs amb una idea interessant. Roma hereva culturalment, espiritualment de Grècia, tot i que Grècia, evidentment, té un nivell cultural que ens sembla més important que no pas el sistema d'explotació i de violència sistematitzada i estatal que és l'imperi romà. Roma també vol imitar d'alguna manera Grècia i fa aquestes biblioteques. Quan maten a Juli Cèsar, ell està en un pla de fer les biblioteques de Roma. I fan biblioteques que són sovint com aquella d'allà a l'esquerra, a dalt, que és dues biblioteques bessones, amb un costat la biblioteca grega, per l'altre costat la biblioteca llatina, perquè ells, encara que siguin hereus, tenen una consciència també pròpia de la seva cultura i de la seva potència. Aquí es veu a la Universitat de Chicago, els nord-americans de vegades imiten aquestes biblioteques. Aquí a l'esquerra trobem aquesta reproducció d'un relleu del segle XIV, del segle IV, avui destruït, a Alemanya, i que es veu aquesta rotulació, aquests títols que anaven penjats com si fossin el llom del llibre i que indicaven l'autor i el títol. I a la dreta veiem la tomba d'un metge que es representa a si mateix com sent una persona que llegeix amb el seu armàrium, amb aquest armari, amb la seva cadira i llegint amb aquest. I aquí els presento la primera imatge d'un català amb un llibre a les mans, que és amb un sepulcre tardoromà del segle III després de Crist, en el qual es veu aquest ciutadà convilatà nostre, espero que hi hagi algú també de Barcelona, i si no, també per extensió. Aquest és un volum, en el que es diu volum perquè és aquest que es
desenrotlla, i en aquest cas és una Torà, ja sabeu, els llibres sagrats, el Torà, el Pentateu, etc., dels hebreus. I com en una sinagoga, si no ho han vist alguna vegada, segurament hi poden anar, per exemple, a la sinagoga del carrer Avenida de Barcelona, i el rabí els hi ensenyarà i els explicarà com funciona. I és un desenvolupament que encara avui dia és el que es fa servir. Mentre que, si allò era el volum, això és el rotlle, que en lloc d'obrir-se d'esquerra a dreta i de manera vertical, s'obre en aquesta direcció. I realment incòmode. El gran canvi es produeix quan aquests papirs, en lloc de ser lligats així, o aquests pergamins, en lloc de ser lligats així, imiten el que podrien ser els quaderns escolars dels nens romans, que eren una sèrie de tauletes amb una cera i lligades totes amb elles, podien practicar amb els seus estílums l'escriptura. Hi ha el famós, la història de Sant Cassià d'Imola. Sant Cassià d'Imola és un rector o un professor romà cristià que els seus alumnes el van assassinar a classe amb els estílums. Espero que no m'ho facin ara aquí amb el bolivic. D'acord? Aquest és un canvi fonamental. Aquest és el del canvi del pergamí enrotllat cap al còdex, que imita aquesta unió entre els lloms pergamins, i així es relliguen. D'acord? És important la idea que això s'anirà estructurant. Entre altres coses, per exemple, aquí no hi ha puntuació. L'escriptura, d'alguna manera, com l'epigrafia sovint, és una escriptura que no té, com la nostra, espais i puntuació. Les comes, els punts, tots els signes d'interrogació o d'admiració són senyals tipogràfics que són molt més tardans. Estem parlant ja del segle XV, XVI, etc. I, en canvi, aquí veiem que són seguits. D'acord? El text s'escriu seguit, amb una tirada, no hi ha senyals de puntuació. I, clar, quan comencem a tenir lligats aquests i no amb una sola línia, apareix la idea de la paginació i de numerar la paginació. No és sinó aleshores que comencen. Els títols continuen al final, però podem començar a trobar algun. I, de fet, alguns agafen simplement el títol com les primeres paraules a l'incipit famós del llibre. D'acord? Sovint comença a haver-hi una definició o una diferenciació entre una columna i dues. Una seria més aviat pels llibres profans i les dues pels llibres religiosos. I amb això apareix tot una, no diria una indústria, però sí una gran feina feta des dels monestirs, que són la reserva, diguéssim, cultural de tot el que serà la caiguda, des de la caiguda de l'Imperi Romà, que és aquests escriptòriums en els quals persones van dedicar tota la seva vida i tota la seva fe a copiar i a copiar aquests llibres i a copiar d'un a un, perquè la reproducció es fa per unitats. A vegades amb un banc, amb un pupitre, fins i tot amb un escambell pels peus, i recordo la Bíblia visigòtica mosàrab de Lleó, una cosa meravellosa, que els dos copistes al final diuen que l'esquena els fa mal després de 2 o 3 anys d'estar escrivint allò i que per fi han acabat aquella gran feina. Fan els copistes aquests, o alguns ja de quan gran qualitat, amb espais als marges, amb aquests ornaments, amb aquestes caplletres il·luminades o il·lustrades, una cosa meravellosa, i amb una idea que, com passa a nosaltres, que quan escrivim necessitem una certa línia per no anar-nos en que ens passa de vegades, oi? Quan escrivim que se'ns en va cap a dalt el pavon. Hi ha dos tipus, o amb la tira, amb puntatge, amb aquelles tires que es fan, o bé amb un reglatge en sec que ajuden a l'escriptori a fer. Aquestes biblioteques monàstiques són imprescindibles per entendre la conservació de la cultura a Europa durant els segles més foscos. Ara estava llegint la història dels regnes visigots, un període realment terrible des del punt de vista social i de violències, no? I com des d'aquests monestirs es conserven aquesta cultura, com es transmet, com es reprodueix i com es van copiant i es van prestant. Aquí apareix una prestatgeria. Nosaltres ara veiem aquí la prestatgeria, tots els llibres posats drets aquí, però en principi els llibres es posaven estirats. Es posaven estirats perquè hi ha un conservador del segle XIX que diu que els llibres s'han de conservar com els nens petits. Estirats
sense canvis de temperatura ni d'humitat. És a dir, que se'ls ha de cuidar com si fos un nadó. I així es feien préstecs i és una idea interessant. La gran revolució, o la primera d'elles, és l'arribada del paper. I l'arribada del paper passa pels nostres territoris. En principi, el primer lloc on es produeix paper, com sempre un invent xinès que ens ve de la mà de l'islam, ens arriba per Xàtiva, que al segle XI s'hi fa el record que se'n té del primer paper, del molí paperer. Com es fa? Restes de roba, cànem, lli, tot el que va allà a la bassa, es podreix, es produeix una fermentació i aquella massa que acaba sent com una substància gelatinosa se'n fa un paper, un full darrere de cada full. Més lent? Sí, però d'una qualitat més econòmica. I això veurem que és molt interessant. I amb una idea interessant, no es pot falsificar tan fàcilment. El pergamí tenia un problema que era que un li donaven un títol d'alguna cosa, rascava el tros que li tocava i ho reescrivia a sobre i podia falsificar fàcilment. Amb el paper ja no passa. I arriba el gran invent xinès, el gran canvi de paradigma. Un invent que ve de Xina, que a ells no els hi serveix, però que a nosaltres sí. Per què? Se'n recorden allò que els he comentat de la importància que hi ha d'aquell senyal de sistema fonètic que diu M, P, N, O, el que sigui? Els xinesos tenen els ideogrames i amb una reproducció culta necessiten uns 10.000. Nosaltres en tenim 28, de 28, 30, 35 segons les llengües. El fet que els caràcters, els tipus mòbils de la impremta ens serveixi a nosaltres i no amb els xinesos, amb els orientals, és com si un invent amb ells no els hi ha servit, però a nosaltres va ser el gran salt, no per usar les paraules de Mao, el gran salt endavant. Perdoneu, mestre Lluís Agustí. La primera Bíblia que va arribar a la Xina sembla que procedia d'aquí de la Murta. Ah, sí? Sí que m'ho vas comentar. Sí. És molt interessant aquests intercanvis i fins i tot, no serà tema d'aquesta conversa, però aquests intercanvis culturals i també importantíssims, la figura, en aquest cas no dels jerònims, sinó dels franciscans, dels dominics, dels jesuïtes, de l'arribada de tota aquesta, de la paraula de Déu i també d'aquesta cultura occidental cap a Orient, d'acord? La primera idea és la creació d'un llibre fet amb una fusta, és a dir, es reprodueix una fusta i reprodueix aquella fusta. Si van mai a Magúncia, en alemany és Mainz i en francès és Mayence, trobaran el museu de Gutenberg. Val la pena, és un museu que té interès. I té una part que és la indústria de la impremta aquesta oriental. Allò, què són? Són gent que no són copistes. És el que ens està passant ara mateix. La gent que està fent ara cinema o edició de llibres no són els editors ni els de cinema, sinó són gent que són d'altres tecnologies. No s'han fixat això? Les grans indústries cinematogràfiques o editorials estan sent abduïdes, absorbides o preses gairebé en assalt per gent de la tecnologia. Com va passar en aquella època? Qui sabia d'aquestes coses eren els copistes. I els que van fer la revolució van ser gent que venien de fora. Qui? Gent que sabien de premses de vi, gent que sabien fer punxons, gent que no venia del món del llibre en principi. I és una cosa que es reprodueix sovint. Ho veurem al final de la presentació. La gran invenció és aquesta gran primera Bíblia llatina de 42 línies, es diu de 42 línies perquè té 42 i una de posterior en té més, de 1455. Amb això arriba una revolució, que és una revolució en molts sentits, una revolució econòmica. El llibre, un llibre que s'havia de reproduir en un o dos anys, de cop es pot produir 300 exemplars en alguns mesos. La reproducció de les idees, la difusió de les idees, l'aparició d'unes certes produccions que són desplaçades dels monestirs cap a les ciutats. Segurament tots recordaran aquest personatge. L'han vist alguna vegada, potser amb alguna reproducció de Berruguete o d'aquesta mateixa. Aquest senyor es pintava d'aquest costat perquè era el seu costat bo. L'altre li faltava l'ull d'un cop d'espasa. I aquest senyor, el Federico de Montefeltro, aquest duc d'Urbino, tenia com a cosa bona que a la seva biblioteca no entrava cap llibre imprès, que només hi havia llibres manuscrits, que llibre imprès era de gent de poca
com si ara d'aquí diguéssim no volem cap llibre electrònic. I aquí ve ja la idea d'aquesta... aquesta uniformització, aquest impacte cultural, social i religiós. De fet, si pensem en totes les heterodòxies de l'Església cristiana de l'alta i la baixa edat mitjana, des dels càtars, els bogomils, els hussites i tota aquesta gent, arriben en un moment en què encara no hi ha la impremta. La gran revolució, fins i tot, i ho poden explicar molt millor els mossens aquí presents, a Occident, per part del protestantisme, és el llibre. El llibre és... arriba, jo diria que el protestantisme triomfa perquè li arriba el llibre. Si hagués potser arribat uns segles després, jo crec que no hagués triomfat de la mateixa manera que va triomfar. O dit d'una altra manera, potser altres heterodòxies haguessin triomfat, que no van triomfar perquè no van tenir la mà pel llibre. Aquesta és la idea. Aquest canvi és l'acceleració de la impressió, fins a 200 pàgines per hora, quan un copista 200 pàgines les feia, no sé quants, i podien fer 3.000 al dia. Va? És el període dels incunables. Incunable és una paraula que apareix sovint, són aquells llibres impresos fins l'any 1500, fins al 31 de desembre del 1500. Els asseguro que els llibres del 1499 i del 1502 són iguals, però és una definició aleatòria, de dir, bueno, arbitrària, de dir que es tanca aquí. I té el nom d'incunàbula perquè és en el bressol, en el bressolet. És el bressolet, és la infància de la impremta. D'aquí ve el nom d'incunàbula, és aquest el terme. En el nostre cas sempre s'ha dit, que és una llegenda, que el primer incunable de l'Estat és les obres o trobes del Llavors de la Verge Maria. Però ja des de fa uns anys se sap que el primer és el Sinodal d'Aguilafuente, que és una reunió... un sínode, una reunió que té lloc l'any 1472, un parell d'anys, no, sí, abans. Hi ha algunes coses interessants, com és aquesta Bíblia valenciana de la traducció de Bonifaci Ferrer, germà de Sant Vicenç, i que només queda el colofó, l'última fulla, al Museu de la Hispanic Society de Nord-Amèrica, l'últim exemplar sencer va cremar al segle XVIII a Suècia, si no recordo malament. Aquesta és la idea, aquesta primera. I el llibre del segle XVI? Doncs un llibre que canvia. Qui d'aquí se'n recorda d'una llibreria que hi havia a la Diagonal entre els carrers de Montaner i Aribau? Àncora i Delfín? Àncora i Delfín prenia la imatge del que era el símbol del gran editor que fa una gran revolució, que és Aldo Manuzio. Aldo Manuzio és un personatge que ja neix amb la impremta, que ja entén com funciona, i que fa uns llibres que són completament diferents als que s'havien fet fins ara. De fet, els llibres, alguns d'aquí potser fins i tot, de l'incunable, el que fa és imitar el llibre i manuscrit. De fet, hi ha el record, a través d'uns documents, d'un personatge que mor de la pesta al segle XV a París, que estava venent falsament llibres impresos, fent-los passar per manuscrits. Per què? Perquè el valor el té el manuscrit. De la mateixa manera que ara valoraríem més un llibre imprès que no pas un llibre electrònic. Aquest gran Aldo Manuzio, amb aquest àncora i dofí, és el que fa una gran revolució i el que fa els llibres, aquests llibres ja ens semblen llibres moderns. I són llibres del segle XV i alguns del XVI, en els quals doncs, hi ha l'ús de la itàlica, l'itàlica és la cursiva, i d'altres elements com la caixa, els espais i una bellesa formal. Se segueixen fent llibres de tota classe. Un altre museu que els recomano moltíssim, ni que sigui agafar un tren, un avió, anar-se a Anvers per veure el millor museu de la impremta que hi ha a Europa, pel meu gust, que és aquest museu de Plantin Moretus, que és el primer l'arxitipògraf del nostre rei Felip II, que és el que encomana a Benito Arias Montano, un extremeny, un erudit, que faci aquesta famosa Bíblia, políglota del XVI. Una meravella, una autèntica meravella. Es pot ja veure fins i tot les columnes, etc. La impremta segueix, i segueix durant diversos segles d'una manera manual. Arriba un moment important, interessant també, que és el llibre barroc. El llibre barroc, fins i tot, després de la Reforma, amb aquesta idea de l'índex dels llibres prohibits, que ajuda, d'alguna manera,
Aquesta idea que nosaltres tenim per recuperar el llibre un altre cop, que tenim de la posició això, això és un resultat d'aquesta legislació que obliga que tots els llibres indiquin, sense cap tipus de dubte, qui ha estat l'autor, qui ha estat l'editor, en aquell cas l'impressor, en quina ciutat s'ha fet i en quin any s'ha produït. Encara que després hi ha els falsos tipus peus d'impremta, que són coses per escapar. Aquí hi ha tota una sèrie de materials, alguns d'una qualitat preciosa i amb fins i tot un tipus de literatura que és la famosa de pliegos de cordel, que hauran sentit de la literatura espanyola, o els nostres almanacs o pronòstics, que són aquestes fullets. Se'n recorden el calendari del pagès? Doncs això, d'alguna manera. D'acord? Arribem al segle de les llums. Per mi, des del punt de vista, no de contingut, sinó tipogràfic, els millors llibres de tota la història, els de la segona meitat del 18. Són d'una bellesa formal, d'una bellesa física, perquè encara són llibres fets amb teixit, encara estan fets amb roba, amb draps. El segle XIX arribarà a la pasta de paper, que és el gran drama dels llibres del segle XIX, que tens un llibre del segle XVIII que està blanc, com una cosa blanquíssima, i un del segle XIX està groc, perquè l'àcid que s'ha fet servir per blanquejar aquella pasta de paper feta amb fusta està fent un procés d'acidificació i està fent la mort d'aquest llibre. El segle XVIII sobreviurà segles i segles, el del XIX morirà. Quins són? L'Enciclopèdia de París, evidentment, francesa, evidentment com a imatge, però no només. Aquests grans llibres de la seva, d'aquesta període. O fins i tot, en el cas de la tradició hispana, el famós Ibarra, que va també tenir seu al costat de la Universitat de Cervera, un gran impressor. Arribat al segle XIX i arribades la gran... democratització de l'ensenyament que fa que tots els nens i nenes, o com a mínim els nens vagin a escola i aprenguin de lletra, fa que es necessita molta més lectura. Apareixen no només els llibres, sinó també els diaris i les revistes, que reclamen una quantitat enorme de paper, i no hi ha prou drap per fer tant de paper. I el que es fa és l'arribada del paper amb aquest canvi de matèria primera, que de passar a ser de drap passa a ser de fet amb fusta. Baixa la qualitat, les tintes també són fèrriques i fan que s'oxidi, es rovelli el centre, una misèria. Però què fa? Que l'abaratiment sigui tan gran que arribi a totes les possibles llars, no diria del poble més humil, però sí de les persones amb una certa... I aquí veiem aquesta composició encara manual, tipogràfica, però feta. I després aquesta manual i després la linotípia. Jo encara vaig fer el servei militar i el vaig fer amb una impremta. I vaig fer amb manual i amb linotipi, amb les dues. I és aquest procés de canvi que fa que s'actualitzi això. L'arribada de noves impressions, de nous sistemes d'imatge. Ara podríem veure alguna imatge per aquí que seria xilogràfica, o podríem veure alguna que ja té aquesta idea d'altres sistemes. Veuen quina vírria de paper groc? Veuen com s'està recremant? Aquest òxid, això s'està morint. De fet, quan entrem en una biblioteca i sentim aquest olor, és de la mort del llibre, perquè és la matèria primera que s'està descomposant. Amb aquesta democratització, gravats, imatges, etc. I arribem als nostres segles. Espero que, no sé si està fent molt llarg, no? El campany de misa. La innovació tecnològica, la fotocomposició, les noves sistemes de creació. I passin tots a la memòria, se'n recorden dels llibres de Bruguera? Quin paper, quina tipografia bruta, quina qualitat. Ara agafem un llibre de Bruguera o d'Argos Vergara dels anys 60 i 70 i els contrastem amb els de Quaderns Crema o Acantilado, amb la seva versió en espanyol, i veiem la diferència, el salt que es fa qualitatiu, que es fa a l'estat, amb gent com ells, com amb els de Quaderns Crema. La creació de tots sistemes que no són només del llibre, el llibre de text, el llibre de butxaca, el llibre de viatge, etc. I sobretot el salt que és la informatització. Una informatització que primer és local i que després passa a ser en línia i digital. I aquí és el gran canvi. Però és un gran canvi que resisteix.
Si aixequin la mà de vostès qui ha deixat de llegir llibres en paper i llegeix només amb una tauleta. Algú de vostès llegeix en tauleta? I fa molts anys... Algú potser... Algunes coses sí, però són aquelles que o no podem transportar o necessitem portar a la mà. Però la lectura, curiosament, i aquí som tots persones que som del segle passat, la gent d'aquest segle, no hi ha cap noi que hagi nascut a l'any 5 després de Google, de l'any 2001, però si ens fixéssim, aquests nois també prefereixen el llibre. Per què? Perquè l'experiència lectora segueix sent més de qualitat en el que és aquest invent preindustrial. De tota manera, no cal confondre, mossèn Josep Maria ha dit algunes coses, perquè hi ha algunes coses que hem deixat de fer servir el paper. Qui de vostès conserva encara les guies telefòniques en paper a casa? Serà per pujar la pantalla de l'ordinador? Sí, per pujar les pantalles de l'ordinador, poca cosa més, no? Hi ha una sèrie, les enciclopèdies, aquesta gran empresa industrial des de les franceses fins a la britànica, gran indústria de l'enciclopèdia catalana, ara se'n troben pels carrers i fa una pena que es trenca el cor, d'acord? Però hi ha una cosa que s'està passant, que és aquesta aparició de la tinta electrònica, d'aquesta aparició, que les fem servir en segons quins moments, no sempre. Quan som al carrer, anem amb els transports públics i llegim Twitter o una entrada de l'enciclopèdia de Wikipedia. Però encara ara, amb el 70-80% de les nostres lectures, que són les lectures de narració, de literatura, fins i tot de l'assaig llarg, reclamem, preferim, i està demostrat a través de tesis doctorals, que és molt més resistent a aquest tipus de lectura. Com passarà això? No crec que ho arribem a veure. No ho acabarem de veure, perquè això és un canvi que és ràpid, però no és tan ràpid com el que ens pensàvem. Jo, inaugurarà una llibreria, cosa que... A on, perdó? Amb es nou. Ah, molt bé, molt bé. Bueno, aquestes llibreries que són centres gairebé de resistència cultural de barri, no? En el qual ens trobem per venir a comentar i a compartir. En fi, aquests nous actors que apareixen seran no potser els editors tradicionals, sinó aquestes noves empreses. De fet, Amazon, a través d'aquest Kindle, sembla que diguem Kindle sorpresa, allò del l'ou de xocolata, està entrant, i de quina manera, i amb quina força, i amb quina violència sobre els antics. I apareixen altres experiències lectores, i apareix també una cosa que és important, que és aquesta del Big Data, que si de cas en parlarem en un altre moment. Si d'alguna cosa valdria la pena llegir d'això, els hi recomano molt i molt un llibre que si ens trobem algun dia pel carrer m'ho agrairan, que és aquesta Una història de la lectura d'Alberto Mangel, que és una de les obres que sobre el procés lector i ell va ser fins i tot director de la Biblioteca Nacional de Buenos Aires, és una de les obres més entretingudes des de l'erudició però de la mà de l'anècdota per entendre quin ha estat el nostre procés cultural en el que és el canvi i en el que són aquestes lectures nostres. I amb la campana tanquem desdint el primer que diu que el llibre és una perfecta, tan perfecta que mai no desapareixerà. Però aquest llibre com serà? Potser no serà de la mateixa forma, però alguna cosa semblant. Moltíssimes gràcies. I si hi ha una... Està puntual. Bé, és que gràcies, moltes gràcies. És que el Lluís Agustí ja està presentat per l'Albert, però és important dir que aquesta biblioteca és com és gràcies a Lluís Agustí, perquè el Miquel defineix que ell no era bibliotecari, que era fuster, clar, llavors un va fer les prestatgeries, l'altre va proposar la digitalització. Hi ha una comunicació que ens acaba d'arribar del Javier Bustamante, que nosaltres el trobem a faltar,
i que diu que, bueno, més val, amb el Juan també us ajudarem ara amb una cosa interessant. Que jo llegeixo només el que ell ens ha enviat ara per correu electrònic. Murta inèdita. La murta inèdita és la más recóndita i fugaz. Ui, és que és una tipografia mica especial, eh? Su condición inédita es un intento por mostrarla tal y como la captamos, sin modificar el encuadre, alterar los colores, aumentar o disminuir la luz, tal cual, conservando la emoción y la impresión primera que nos causa. Esta versión espontánea nos acerca más al original, es decir, toda la información que puede aportarnos la murta está ahí vibrante en ese primer segundo, en ese contacto aún sin juicio ni prejuicio. Lo que venga después será un distanciamiento en el cual median las preguntas, los conceptos, las razones. El anonadamiento inicial queda registrado en el terreno de la intuición, de la sensación, del silencio. Al llegarse de nuevo a esa experiencia implica un desnudarse, un exponerse, un impresionarse, un desvalerse. Andar, o mejor, divagar por ese espacio guión murta como sin razón. Oliendo el tiempo, rozando los cambios de temperatura, sorbiendo la soledad, permitiendo que el eco de cada cosa dibuje en el silencio su mapa cuadridimensional. Cuadridimensional, perdón. Lo más recomendable es respirarla en horas yermas, cuando es una murta de nadie y se muestra incatalogable. En tales condiciones se produce un desencuentro, un desencaje, un desprejuicio. A partir de ahí, una especie de reconfiguración existencial nos libera a habitar la murta también desde nuestra originalidad, siendo seres en el tiempo cuya alma no es cautiva del cuerpo, sino una lengua de fuego que habla a través de él. Abrir los ojos a una murta así pide postración, y casi diría que es una aparición, un don no pedido que de pronto se hace vida. Está al alcance de la mano, porque está siempre ahí, en el plano eterno, pero por lo mismo pide que se abra la mano y con ella el ser. Esa mano abierta es clave de bóveda que da acceso a lo que la bóveda no permite ver con los ojos, el más allá, acá, lo que está haciendo ser. Cuando se renuncia al esfuerzo, a la voluntad de alcanzar, cuando el eterno se respira cotidiano, los ojos sonríen y la murta corresponde a esa sonrisa, como la rama del mirto centenario al soplo del viento. La Murta, 28 de septiembre de 2023. Javier Bustamante Enrique. ¿Cómo se explica? Texto con el cual se estrena la tipografía Fratoet. Basada en la caligrafía del monje Jerónimo, cronista de la Murta, y extraída del libro de Priors, escrito a principios del siglo XVII y contenido actualmente en el archivo de la Corona de Aragón, con el número de manuscrito 2516. La versión que se muestra hoy, 28 de septiembre de 2023, se encuentra en versión de prueba. Pues el Juan Romero, que es miembro del equipo de la Murta, Juan, el Juan, que li agrada fer moltes fotos, però us repartirà a cadascú un exemplar d'aquest escritor, Javier, que bonic, però podeu rellegir. I per tant, el Juan us repartirà això i ara el Toni us explicarà com continuem. Moltes gràcies.